Osona, que sabeu que som 50 municipis i per tant tenim una realitat diferent, en parlàvem a les reunions prèvies a la presentació del pla, una realitat urbana en l'eix central però també rural en altres zones del nostre territori. El que sí que tenim és que els municipis d'Osona, els ajuntaments, han tingut sempre inquietud per actuar en l'àmbit del seu jovent. I aquesta inquietud ens l'han delegat en el Consell Comarcal i nosaltres hem intentat sempre donar resposta, per exemple, en la figura dels tècnics compartits de joventut, que han ajudat a redactar. Altres ajuntaments ho han fet també, s'han espavilat, però la qüestió és que han ajudat a redactar els plans locals de joventut, que d'alguna manera el pla comarcal doncs, també té aquest àmbit de la nostra comarca, però que després la manera de baixar en el nivell municipal és fer-ho a través del pla local. I el que volem fer avui, i entrarem en detall, és presentar aquest pla comarcal i d'alguna manera aquesta presentació de pla comarcal es tracta de dir, escolteu, quina és la planificació estratègica que fa la nostra comarca en matèria de joventut? En aquest pla s'ha apostat molt per la realitat social i la diversitat que trobem en la nostra comarca. Ja sabeu que som una comarca on hi ha molta diversitat d'origen, culturals, d'orientació sexual, socioeconòmiques, i aquest pla ha volgut atendre aquesta perspectiva de gènere i aquesta interculturalitat, val? Rebent el suport del col·lectiu i més. Això ha fet, sense voler-ho pretendre, que siguem pioners en abordar la perspectiva d'interculturalitat en un pla comarcal de joventut. Penso que això és un pas endavant que hem fet en les polítiques de joventut d'aquí a la comarca d'Osona, i jo espero i desitgem doncs, que altres consells comarcals doncs, també ho posin dintre dels seus plans de joventut, perquè jo penso que és el que ens trobem actualment doncs, totes les comarques de Catalunya. Aquest treball participatiu, el teniu aquí reflexat, ha comptat amb diverses sessions, tant a nivell polític com tècnic. Han sigut 5 grups de discussió, 8 sessions de treball i 2 enquestes electròniques. Per tant, estem molt contents amb tota la participació que hi ha hagut i molt agraïts. També és important recalcar que aquest pla es basa en la continuïtat de diferents actuacions que s'han dut a terme en els últims anys a la comarca i que han tingut molt bona rebuda i molta participació, però també amb moltes actuacions de nova creació que esperen que, a més de ser dutes a termes per als agents de joventut, es compti també amb altres àrees, com siguin l'àrea d'educació, de treball, d'habitatge, perquè l'objectiu és treballar amb transversalitat i en xarxa. I s'espera doncs, també tenir en compte la realitat canviant i que les necessitats dels nostres joves són variants al llarg del temps, que aquest pla s'entengui com un pla viu, un pla dinàmic. Què significa? Que sigui un pla que pugui ser revisat, modificat i actualitzat segons les necessitats. Jo m'agradaria sí destacar en un principi doncs, aquesta solidesa que comentàvem que us permetrà treballar amb aquest pla comarcal de joventut a la comarca. Nosaltres quan parlem de polítiques de joventut entenem amb una mirada llarga totalment revisable, en el sentit que els contextos socials i polítics són molt variables, i així ens passa amb el Pla Nacional de Joventut. És a dir, nosaltres fem una elaboració d'un pla amb un traçat molt clar de les línies que creiem que han de portar les polítiques de joventut al nostre país i en el vostre cas a la comarca, però celebro la idea doncs, que hi hagi un grup motor de joves que puguin incidir en aquesta revisió d'aquest pla comarcal de joventut, entenent també que la participació dels joves ha de ser un eix principal per als plans tant comarcals, plans nacionals i plans locals de joventut, perquè tenim molt clar doncs, com ho volem fer. No? Com ho volem fer? Ho volem fer de manera participativa, ho volem fer amb la paraula co-lideratge, i això vol dir interpel·lar directament els joves per entendre quines són les seves situacions, quines són les seves necessitats i que ens acompanyin en el disseny d'aquestes polítiques. Avui heu parlat aquí doncs, de transversalitat, d'educació, de cohesió, d'empoderament, de conceptes tan importants en la definició de les polítiques de joventut. Heu treballat un molt bon pla. És un pla molt ben definit, és un pla més que s'ha treballat amb ganes, tant per la part política com sobretot per la part tècnica. Enhorabona per aquesta feina que heu fet.
Nosaltres entenem que una bona planificació de les polítiques de joventut i de qualsevol política pública és una condició prèvia molt necessària si es vol dur a terme amb certes garanties accions vinculades amb les polítiques juvenils en aquest cas. Per això per nosaltres una de les línies de treball que tenim fixada per aquest mandat és la de facilitar la planificació i el desplegament de les polítiques locals de joventut. Tornem a aquest recurs tècnic que ara parlàvem, no? D'aquesta importància i aquesta necessitat que tenen i tenim els ens locals. Com hem dit, convidar a tots els actors que estem aquí i a mi com a president del Consell Comarcal em correspon agrair a la Diputació de Barcelona, a la Generalitat de Catalunya, de saber que les administracions estarem alineades al servei de la ciutadania i al servei del jovent de la nostra comarca per fer possibles totes aquestes accions que comentàvem.